A Barcelona hi ha moltes iniciatives per aconseguir el residu zero. Una d'elles és Renova la teva roba. Doncs per mi el Renova és donar una segona vida a roba que està en bon estat però que ja no fem servir. Contra el canvi climàtic, suma't a la revolució del consum responsable.